Avui us hem preparat una peça de teatre una mica especial. Dins aquesta peça hi haurà 3 policies, 3 de la màfia, 2 camells, 2 àvies i... Com ho podreu veure, seran indicats els carrers on se passarà l'escena i ho podreu veure. Em dic que hi havia també 3 carrers a la firma la puta. Els caldrats coballs i carros en presó. Apa, us convido a prendre un cafè. Vaig ben rics.